Avui parlarem de l'alimentació i el sistema immunològic. Una vegada més, seguir unes pautes alimentàries saludables i equilibrades ens ajuden a tenir un correcte funcionament en el nostre organisme i a tenir també un bon sistema de defensa per poder fer front a les possibles malalties. Hi ha diferents factors que poden contribuir a que aquest sistema funcioni adequadament. En primer lloc, fer una aportació calòrica adequada al nostre organisme que garanteixi que no hi hagi carències de falta de nutrients ni que tampoc es produeixi un excés d'energia, ja que si no el sistema immunològic no té la capacitat de fer front a les malalties infeccioses. Per una altra banda, també és important el tipus de greix que consumim, sent de major importància els greixos insaturats, també coneguts com la família dels omega. Aquests es troben principalment en el peix blau, els fruits secs i l'oli d'oliva, millor si és verge extra. També hi ha determinats micronutrients que ens ajuden a les funcions del sistema immunològic. Per exemple, la vitamina E augmenta la resposta immunològica. En trobem en diferents aliments, com pot ser l'oli de germen de blat, l'oli de soja, l'oli d'oliva verge extra, fruits secs i cereals de gra sencer. La vitamina C també és necessària per formar el col·làgen, que contribueix a mantenir les barreres naturals contra les possibles infeccions. La vitamina A també té la funció de mantenir correctament la superfície de les mucoses, la barrera natural per evitar les infeccions. La vitamina A també es coneix com a beta-carotè i també podem trobar-la a les verdures de color verd i groc ataronjat vermell. I les vitamines del grup B interactuen en diferents processos enzimàtics i si n'hi ha una carència poden produir una disminució en la producció d'anticossos. En general es troben en petites proporcions tant en aliments vegetals com els d'origen animal. Per tant, si es fa una alimentació variada, no hi hauria d'haver-hi cap carència. Per altra banda, també els flavonoides són antioxidants que ajuden a potenciar l'acció de la vitamina C. Els trobarem a les cols, la verdura de fulla verda com poden ser els espinacs, fruita vermella, morada i també en els cítrics. Una carència de ferro, sobretot en les dones joves i en l'embaràs, pot disminuir la resposta del sistema immune. La carn vermella, especialment la de cavall, té un alt contingut en ferro. També hi ha aliments d'origen vegetal amb el contingut en ferro, però la seva capacitat d'absorció és menor. També els minerals, el zinc i el seleni, poden acabar afectant la resposta immunològica en el cas que hi hagi una carència. El marisc és una de les principals fonts d'aquests dos minerals. I per últim, mantenir una flora bacteriana amb un bon estat per combatre les infeccions també ajuda al sistema de defensa. Això ho podem garantir consumint làctics i probiòtics. Així que si segueixen unes bones pautes alimentàries caracteritzades per una varietat de diferents grups d'aliments en quantitats adequades a les necessitats de cada organisme, el nostre sistema immunològic actuarà contra les possibles infeccions. Si aquest està més vulnerable, serà un bon moment per reforçar-lo amb aquests nutrients.